Amb l'alba, la ciutat és més bruta i extensa. Darrere el serení, després del llum amable que situa els cantons, quan el son es completa, l'alba intenta assolir les primeres comarques del cel i els campanars, i despulla i espolsa els carrers, les palpebres, els geranis dels testos. Amb l'alba en les parets, la ciutat sembla un càstig. A les finestres altes, un llençol perd les vores. El vi i el llibre tornen. No sentiu congregar-se l'alè dels matrimonis colpejant contra el clima? El peix en les parades bota com un silenci. No veieu com s'afanyen el taulell detingut i la campana que es trenca? Un home sense dents busca un tren o una losa. No reintegra el càlcul al curs del cansament i al cos llarg de les dides? El neguit apareix sota les fiambreres. Un olor insistent de llautó de feblesa comunica la nova d'haver-se obert el canvi. El vell impuls atònit que domina les boques s'amplia en els vestíbuls. La ciutat, presonera de la teula, s'hi esgota. El sol o la nit plena pot ser la protegeixen. Ara és nua, principi, indecisa, corrent, poder que s'aventura cap a dins pels racons, pels seus bastidors negres, més bruta i més extensa, i l'alba, malgrat tot, també ací és alba. El pa que va de coure, un pa pastat amb ferros, sense sal, sense força, avança sordament, lleuger contra la urgència, la ciutat, l'alba, el cor, dins la humitat profunda, dins la humitat lluent i apegalosa, dubten per un instant entre el plor i la venda.